que no creieu en els humans, soc la Wilvin i avui us porto un vídeo sobre 20-30 coses sobre mi. Vam estar-ho parlant amb els youtubers catalans i alguns, no tots, els que vulguin, faran un vídeo semblant. Jo, com que sóc així de guai i especial, n'he fet 25. Comencem. Em dic Violeta Mis. Vaig néixer el 12 de febrer del 97, tinc 18 anys. Vaig néixer a Lleida, però ara visc a Girona. Estic estudiant un grau mitjà d'informàtica. Segurament faci el grau superior de disseny i programació de videojocs, però qui sap, potser en un any se me'l va al cap i vull fer cuina. Esperem que no. Ara d'esport estic fent volteig. I preguntareu, què és el volteig? I ara us ho dic, és com gimnàstica artística, però sobre el cavall. En plan, comences a fer el pi, fas coses rares... Mola, però l'entrenament és molt dur. Sé parlar català, castellà, anglès. Una miqueta de rus, una miqueta d'alemany, que no me sortia, i japonès. El japonès aniria després de l'anglès, però ho he dit desordenat, no passa res. M'encanten les coses gòtiques. Però per altra banda, m'encanten les coses kawaiis, o sigui, vaig d'un extrem a l'altre. No hi ha qui m'entengui, no m'entenc ni jo. El meu grup preferit actualment és Sleeping with Sirens, encara que molta gent digui que és una merda, a mi m'agrada, i això és el que compta. M'encanta menjar. Puc estar-me tot el dia menjant. Shit happens. Estic jugant, menjo. Estic al PS, menjo. Estic a classe, menjo. Per molt irònic que pugui sonar, el meu color preferit és el violeta. És molt irònic. És que... Vale. M'encantaria fer cosplay, però mai n'he fet... Bueno, mai he provat de fer-ho, per tant, no sé si em podria quedar bé o malament. La meva saga de videojocs preferida és Bioshock. Si poguéssiu veure ara més cap allà, veureu que tinc un post enorme de Bioshock, que vaig amb una samarreta de Bioshock, que a la meva motxilla hi ha pins de Bioshock, que m'he rejugat Bioshock com 400 milions de vegades. La meva beguda preferida és la Coca-Cola Cherry. Això ve que quan vaig anar a Nova York vaig provar-la i em vaig enamorar. Després vaig provar la Coca-Cola de vainilla, però no és el mateix, és la Coca-Cola Cherry, la meva passió. Tinc família japonesa que viu al Japó, però no la conec. Però potser amb sort aquest any la conec i... qui sap, potser acabo treballant al Japó. Vaig fer el quiz, com es diu? Qüestionari, sí, no? Sí. Aquell de les cases de... a veure quina casa pertanyies a Harry Potter, i em va dir que era Ravenclaw. Segurament serà per la meva ment creativa, no ho sabrem mai. Soc molt manca pels videojocs, segurament molts que hagueu jugat amb mi ho sabreu, però soc feliç. Soc molt desordenada, però molt, moltíssim. Però jo soc feliç en el meu desordre, no? Allò que diuen que cada cas és un món, doncs això. Odio molt el maquillatge. O sigui, és com que me parlen de maquillatge i és com si m'estiguessin parlant en xino, m'agrada jo natural. Vale. Com m'he pogut notar ja, m'encanta fer ximpleries. Quan estic amb les meves amigues ja és un locurote, vamos, que ojalà no em veieu perquè és com un vergüenza ajena. Vergüenza ajena, vergüenza ajena. Però jo soc feliç. M'encanta jugar a videojocs, són la meva passió, per dir-ho d'alguna manera. Tot i que vaig centrar molt tard en el món dels videojocs, no sé, coses que passen en la vida. Ara és com el meu principal hobby. Jo em considero friki. M'ho considero. Vosaltres potser no m'ho considereu, me direu que sóc una poser, però jo m'hi considero i jo sóc feliç en el meu món de friquisme. Ara mateix tinc un petit, vici amb els Gundams. Gràcies en Xavi. Gràcies, Bueno, vaig fer aquest, el meu primer Gundam. És molt cruel. És el Daniel Gundam i és lila. Vale. No sé estalviar. Si sapigués estalviar tindria ja un bon ordinador des de fa 4 anys, però no, sóc una gran compradora compulsiva. Jo sóc feliç. I, no sé si n'he dit 24 o 25, però ara anirem a l'última, no ho sé, m'és igual, 24 o 25.
M'encanten els poros. Són molt macos. Sí. Per qui no sàpiguen qui són, és un bitxito blanc que tenen la llengua per fora. I són del League of Legends. No fan res, es passegen pel mapa i ja està. Però són molt kawais. I com que m'agraden les coses kawais, m'agraden els poros. Tu, sóc una noia, què li farem? Bueno, en fi, espero que us hagi agradat molt el vídeo. Ja sabeu, si us ha agradat li podeu donar like, us podeu subscriure, comentar i tot això. Ens veiem! Adeu!